Sembla bé, començarem aquesta sessió, la qual doncs tant en Lluís Ramírez, que és el cap de servei de planificació i assessorament en sistemes de la Diputació de Barcelona, com jo mateix, com a subdirector del Consorci Oc, us explicarem serveis comuns a disposició dels ens locals per a facilitar el compliment de la llei de transparència. Aquí l'aspecte clau és com facilitem el compliment de tot el que s'ha explicat abans anteriorment. I aquesta ponència l'hem volgut fer expressament conjuntament amb la Diputació, tot i que inicialment no estava prevista amb el programa, perquè aquest és un àmbit amb el qual estem treballant estretament, doncs entenc, tant la Generalitat com tot el món local. En aquest sentit, comentar, repetir el que s'ha dit ja abans, que ahir es va signar un conveni entre la Generalitat de Catalunya i tot el món local, que s'han creat dos comitès de treball per impulsar aquest projecte pel món local, un en l'àmbit jurídic que l'ha coordinat la Blanca Mestre, que ens ha acompanyat abans, i l'altre la part, diguéssim, més tecnològica, que l'he coordinat jo mateix. I en aquests grups de treball han participat les quatre diputacions, l'Associació de Municipis de Catalunya, la Federació de Municipis de Catalunya, LocalRed i el propi Consorci Oc, que em sembla que no em deixo ningú. Ha sigut un comitè bastant, bastant ampli. Bé, aquest és un projecte també, el que us comentarem és l'estat de situació d'aquest projecte en comú que estem treballant. És un projecte viu, no us ensenyarem avui un projecte tancat, perquè estem treballant concretament des que vam rebre aquest encàrrec a meitat d'abril. I déu-n'hi-do la feina que s'ha fet, fer una guia de la llei només en aquest mes i mig, és una feina molt important, i la feina que jo us explicaré en aquest mes i mig, déu-n'hi-do el que hem fet, però que tingueu present que portem relativament poc temps treballant i que som conscients que el temps és un aspecte clau en el compliment d'aquesta llei, que el dia 1 de gener doncs tenim aquesta data límit. També voldria fer un altre comentari, i és que jo no sóc informàtic, ho dic en relació a algun comentari que s'ha fet amb algun ponent anterior, i en els grups de treball hi han participat gent en l'àmbit de la gestió pública, hi ha participat l'arxiver del Consorci Oc, hi ha participat juristes, hi han participat tècnics en participació ciutadana, hi han participat, per suposat, tecnòlegs, perquè aquesta llei implica tota una sèrie de serveis electrònics que s'han d'oferir. Però ha sigut un projecte transversal, diferents perfils amb els quals hi hem participat. Aleshores, abans de començar a explicar les solucions serveis comuns, no puc resistir la temptació de fer una petita visió molt personal de per què és important aquesta llei de transparència, no? I res millor doncs, que recordar aquí una sèrie famosa, no? Si ministre, que té un capítol dedicat al tema de govern obert, que sempre bo recordar-lo perquè és molt, molt divertit, i on el senyor Sir Humphrey, que era aquest alt funcionari del govern britànic, feia aquest comentari: si la gent no sap el que estàs fent, aleshores la gent no sap el que estàs fent malament, no? Doncs la justificació de tenir una llei de transparència és perquè la gent ha de poder saber què és el que està fent un govern. Entrem en els temes de detall. Som molt conscients, tots els membres del grup de treball, que aquest és un projecte de gran complexitat. Complexitat per tota una sèrie de factors. Primer, perquè afecta a més de 2.000 ens públics locals de Catalunya. Això és una xifra que, diguéssim, la gent no té prou present. Hi ha 947 ajuntaments, 41 consells comarcals, 4 diputacions, però tenim aquí centenars de consorcis, organismes autònoms, entitats municipals descentralitzades, empreses públiques, etc., que estan afectades per aquesta llei. Per tant, l'abast només pel món local és de més de 2.000 ens que han de complir amb aquesta llei. Només pensar en el desplegament de tots els serveis que ara us comentaré a 2.000 ens en temes de formació, en temes d'implantació, etcètera, etcètera, ja és una feinada enorme. Segon, perquè s'ha dit anteriorment, és una llei molt ambiciosa i a més tot pot donar lloc a moltes interpretacions. Per sort, aquí amb la guia jurídica que s'ha presentat anteriorment, una part d'aquestes interpretacions s'ha doncs, clarificat o com a mínim hi ha una directriu clara. Tercer, per l'enorme quantitat d'informació que s'ha de publicar i que implica molts àmbits, moltes àrees organitzatives i una feina administrativa molt important. Aquí sembla que hem volgut competir una mica amb la llei espanyola i dir, si la llei espanyola posava el llistó aquí, nosaltres l'hem volgut posar més amunt i encara posar, diguéssim, que som més transparents que ningú.
Bueno, está muy bien como objetivo político, pero después hem de veure si, pues el tercer, el següent punt, tenim els recursos amb la coyuntura actual, humans y técnicos, para dar respuesta. Un otro punto especialmente importante es el tema de terminis. La mayor parte de los termes de la ley tiene una data límite de cumplimiento o de inicio de cumplimiento, que es el 1 de gener de 2015. Esclar, per 16, 1 de gener de 2016. Algú ja s'ha suspantat per aquí davant. Disculpeu. 1 de gener de 2016. Clar, estem bàsicament a 6 mesos vista, 6-7 mesos vistes d'aquesta data. És molt poc temps tenint en compte tots els condicionants anteriors que he comentat i a més amb aquests processos electorals que tenim entremig, no? Que tots podem conèixer. I finalment, és una llei que té un altre nivell de complexitat, que és el tema de les sancions, que genera doncs, nerviosisme, angoixa, quan ens trobem que aquesta llei igual doncs és molt difícil de complir en la seva totalitat i en tots els seus termes. Quins són els aspectes claus del projecte que hem plantejat des del Consorci? Doncs la necessitat d'un assessorament jurídic potent. Aquí doncs el rol tant del Departament de Governació com de les Diputacions és fonamental i clau i totes, diguéssim, hi estan treballant en aquest sentit. Segon aspecte, intentar que en les administracions locals, que la immensa majoria, com s'ha dit també abans, són petites o molt petites, d'aquests 2.000 podríem tranquil·lament dir que el 95% són organitzacions petites o molt petites, doncs li ofereixin solucions comunes, compartides, claus en mà, sense cost, de forma que aquestes organitzacions no s'hagin de preocupar de la tecnologia, sinó simplement de l'aspecte que aporta més valor, que és facilitar, publicar la informació que diu la llei o gestionar les sol·licituds d'accés a informació, com s'ha comentat abans. El tercer aspecte clau per nosaltres, i aquest és fonamental, fa referència a un aspecte que no diu la llei, malauradament no diu la llei, i els que venim del món local, doncs jo personalment ho trobo molt a faltar, en el sentit de dir que les administracions locals estan bastant cansades, per dir-ho suaument, de trametre informació a organismes supramunicipals. Potser, faig una meva reflexió, que ha sigut molt interessant doncs, que els relators d'aquesta llei haguessin tingut en compte que de dir, home, tota aquella informació que una administració local, que un ajuntament ja ha tramès a un organisme supramunicipal, no la tinc que tornar a publicar, sinó que sigui aquest organisme supramunicipal, per un tema de principi d'eficiència i de simplificació, que posi aquesta informació en dades obertes perquè es publica fàcilment en els portals de transparència. Perquè, per exemple, si trameteu tota la informació de les actes de ple a Governació, doncs aquesta base de dades que té Governació, que envieu les actes a través d'EACAT, on tenim més de 105.000 actes de ple, doncs és molt més eficient aquesta base de dades i facilitar la seva publicació que dir que els 947 ajuntaments que dupliquin la feina administrativa. Doncs aquest tercer principi que nosaltres hem proposat i que tots els membres del grup de treball, Generalitat, Diputacions, veuen molt bé, és facilitar la feina administrativa dels ens locals, garantint que la informació pública que han transmès a organismes supramunicipals es publica automàticament als portals de transparència, al local i al de Catalunya. Aquest és nosaltres un aspecte clau de racionalització i de simplificació de la feina que implica. I per acabar, el darrer aspecte clau d'èxit és prioritzar. Quan es diu que es vol prioritzar, vol dir que alguna cosa deixes pel final. I en aquesta llei, en teoria, no pots deixar res pel final, però tots sabem la realitat i quantes lleis no complim plenament, per dir-ho també suaument. En tot cas, doncs hem de ser aquí molt realistes i intentar doncs, complir els aspectes essencials i més qualitatius i en una primera instància i després gradualment anar complint la resta d'aspectes d'aquesta llei. Almenys aquesta és la nostra recomanació. Entrem en detall en els serveis comuns que us volem oferir. En aquest projecte comú que estem treballant, i tal com diu la llei, hi haurà un portal de transparència de Catalunya en el qual doncs, s'ha de publicar tota la informació que es menciona a la llei, així ens ho diu la llei, amb un format reutilitzable, interoperable, fàcilment accessible, etc. És cert que hi ha organitzacions, com ara pot ser la Generalitat, que a dia d'avui ja tenen un portal propi i que el volen mantenir. Per tant, ja tenim dos portals, el que fa referència a la llei a nivell de tot Catalunya i el de la Generalitat.
I la llei també dona l'oportunitats als ens locals, si així ho desitgen, a tenir el seu propi portal de transparència. No és obligatori, però se sobreentén que molts ens locals, per un tema, diguéssim, de visibilització política, doncs voldran tenir el seu propi portal de transparència. En relació als portals locals pot succeir dues coses. Una, administracions, aquí he posat alguns exemples, com Barcelona o Terrassa, que decideixen tenir la seva pròpia solució de portal de transparència, totalment legítim, perquè tenen capacitat i recursos per mantenir-ho. I pot haver altres administracions que el que faran, i espero que en siguin bastantes, que doncs, el que ens sol·licitin al Consorci OC, doncs una solució comuna de portal de transparència, igual que fem en molts altres àmbits, en l'àmbit de tramitació, en l'àmbit de notificacions, en l'àmbit d'autoria de dictes, en l'àmbit de seu electrònica. I aquesta és una solució que nosaltres donarem, diguéssim, com ho fem en altres serveis, diguéssim, claus en mà, on vosaltres no us heu de preocupar res, perquè són solucions al núvol, no us heu de preocupar res de la gestió tecnològica. Aquí en l'àmbit del portal de transparència local, comentar que atès que han començat fa molt poc temps i que ja hi havia iniciatives en marxa a les diputacions, sí que ens podem trobar és que en una primera fase doncs des de les diputacions s'ofereixin alguna solució per cobrir aquesta solució de portal de transparència local, tot i que la intenció és acabar tenint una solució comuna de portal de transparència local de tot Catalunya. Però aquí hem de ser realistes amb els terminis i després entrarem en detalls. El que sí que és important és que des de la vostra perspectiva tingueu una solució, claus en mà, per gestionar el portal de transparència local. Una primera fase pot ser la que ofereix la Diputació, després ho comentarà el Lluís amb més detall. Més endavant sí que estem plantejant oferir una solució de portal que amb l'anàlisi que hem fet estem mirant que pugui englobar tecnològicament les tres potes que hem dibuixat aquí, per un tema d'eficiència de gestió. Però això no està tancat a dia d'avui. Aquesta és una primera part de les solucions que tindreu a la vostra disposició per poder donar compliment el 1 de gener de 2016. Una solució de portal on podreu publicar la vostra informació. Ara, hi ha una segona part que per nosaltres no la portem, entenem que és una portem més valor, que és la referent a aquest tema de facilitar la publicació de la informació que hi ha altres més organismes supramunicipals. I aquí el model de projecte que nosaltres plantegem és que tenim un conjunt de bases de dades amb informació relativa a transparència que està accessible per aquests organismes supramunicipals, als quals ens estem adreçant per dir-los que ens facilitin l'accés a aquesta informació. Tota la informació que hi ha en aquestes bases de dades és pública, perquè la llei de transparència diu que s'ha de publicar. Demanem l'accés a aquestes bases de dades de diferents organismes, després entrem una mica més en detall, perquè volem transformar aquestes bases de dades, que són heterogènies, en formats, en la codificació, etcètera, en el que s'anomena en el món aquest de les dades obertes, en datasets o conjunt de dades en format de dades obertes, que ha de permetre que aquestes conjunts de dades pugui ser publicada la informació, i això és un tema tecnològic, amb facilitat tant al portal local de transparència de cada ens local com en el portal de transparència de Catalunya, com diu la llei. L'important és que aquesta informació d'aquests datasets estigui integrada, estandarditzada, normalitzada, etc. Aquesta informació, que estarà en dades obertes, també estarà accessible per a aquells ens que decideixin tenir el seu propi portal, per suposat. I aquí és on entenem és on hi ha una immensa feina, perquè el nostre treball d'anàlisi hem identificat força una gran quantitat de bases de dades amb informació supramunicipal. Ara bé, dir una qüestió. Amb aquest conjunt de bases de dades que he augmentat no cobrim ni de bon tros el 100% de les obligacions de la llei de transparència. Complim, això està pendent de quantificar, però complirem un 30, un 40, un 50%. Hi ha una feina que obligatòriament cada ens haurà de publicar manualment en el portal. Això no us vull, diguéssim, aquí dir que no tindreu feina, en tindreu. El que sí que entenem que és important des del punt de vista d'eficiència és que si resolem aquest, anem a posar 40 o 50% de les obligacions, ho fem automatitzadament, multiplicat pels 947 ajuntaments, els 41 consells comarcals, les 4 diputacions, doncs estem estalviant moltes hores de feina administrativa des del punt de vista de projecte de país i sobretot en els ens locals amb menys recursos. També comentar
aprofitar per fer un comentari també tecnològic sobre el tema del portal de transparència. En la guia, que ja s'ha mencionat abans, però jo vull insistir, ja, no s'ha mencionat abans, està inclòs en la guia el tema de relació entre portal i seu electrònica. És a dir, la llei parla de crear un portal, a veure, hem d'entendre un portal de transparència, hem d'entendre el portal de transparència primer, que no vol dir que tinguem que fer una nova web, a més de les que ja tenim. Es pot fer, lògicament, una nova web. Però hem d'entendre aquest portal, aquest concepte de portal, com un espai de transparència. Un espai de transparència en què has de publicar una sèrie d'informació, aquest espai de transparència doncs pot estar penjant de la teva web municipal, preferentment, entenem, més que preferentment, entenem que de la seu electrònica. La seu electrònica, segons la llei 11/2007, és l'espai on un ajuntament gestiona amb unes garanties de seguretat, veracitat, etc., tota la seva informació pública i tots els serveis públics electrònics. I tot el que fa referència a la llei de transparència no deixa de ser informació amb unes garanties de veracitat que també ha de penjar de la seu. Per tant, de la seu electrònica ha de penjar aquest espai de transparència. I pot ser una web independent o no, o pot ser simplement un apartat. Això també planteja una qüestió no menor, que és reestructurar les webs i les seus electròniques, perquè ara ja molts de vosaltres ja esteu publicant segurament les actes de ple o esteu publicant informació de contratació, etc, etc. Ara ho hem de reestructurar en funció del que ens diu la llei de transparència, perquè ens fixa o ens marca unes directrius de com s'ha d'organitzar. Sobre el tema de les bases de dades supramunicipals amb informació de transparència, una pincellada molt ràpida per mencionar que, bueno, la quantitat d'informació que amb el grup de treball hem identificat: dades generals de la corporació, dades sobre grups polítics i càrrecs electes, sobre el govern municipal, sobre els tècnics municipals, sobre els organismes vinculats i participats. Pues tot això està en diferents bases de dades. Ja veieu que aquí a l'esquerra dic l'àmbit d'informació, aquí a la dreta dic les fonts on està aquesta informació parcial o total, però tenim informació d'aquest tipus al MUNICAT, la tenim al Ministeri d'Hisenda i Administracions Públiques, la tenim també en aquest servei que té la Diputació de Barcelona, que es diu CIDO, que no sé si diu Centre d'Informació Documental, que fa una anàlisi de totes les publicacions a tots els diaris oficials de Catalunya i ho estructura i ho analitza i ho fica en base de dades, que és una feina que ha fet la Diputació de Barcelona amb Visió País, que la qual també ens podem aprofitar. Bueno, aquí hi ha una sèrie de bases de dades que haurem de treballar en cada una d'elles a veure com podem sumar per donar-vos, facilitar-vos el compliment de la transparència. El mateix podríem parlar en l'àmbit d'acords. Acords en l'àmbit, per exemple, doncs, els acords de ple que ja tramateu a governació amb un projecte que nosaltres anomenem ACTECA, o els acords que publiqueu en el tauler d'edictes electrònics, doncs els que estigueu fent servir els serveis del Consorci Oc fàcilment aquests acords els podrem també publicar en aquest espai de transparència. Altres àmbits on tenim la informació accessible. Bé, comentar tot el tema de normativa a nivell d'ordenances i reglaments generals, però també ordenances fiscals o estatuts. Aquí el servei que el servei aquest del CIDO de la Diputació de Barcelona té aquesta informació accessible en base de dades i estructurada. En l'àmbit de contratació, bueno, tenim aquí diverses fonts de dades, com són el perfil del contractant que oferim des del Consorci Oc. Aquesta font d'informació doncs, ens permetrà complir amb la major part de les obligacions en l'àmbit de contratació pública i a més s'estan fent les adaptacions en el perfil del contractat per acabar de cobrir aquelles qüestions afegides que ha marcat la llei. I després també doncs, tot el tema del registre de contractes que té la Generalitat de Catalunya, que ens permetrà doncs, tenir tota la relació de contractes que ha fet la vostra organització. És veritat que a dia d'avui no esteu comunicant els vostres contractes en aquest registre, però sí que és veritat que tenim la base de dades i després un tema organitzatiu, com us facilitem que comuniqueu periòdicament tots aquests contractes en el registre de contractes de Catalunya, que a la seva vegada haurà de servir perquè des de la Generalitat es trameti a l'Estat i no tingueu que fer dues comunicacions. També tenim tot el tema, una base de dades en l'àmbit de conveni de col·laboracions, de fet aquí en tenim dues de bases de dades, en l'àmbit de la Generalitat. Els convenis que signa la Generalitat amb altres ens hi ha una base de dades, alguns de vosaltres no crec que sistemàticament els convenis que signeu interadministratius també els tramateu a governació, convenis entre ens locals. Bueno, si això no ho estem fent sistemàticament, és una mesura organitzativa acostumar-nos a trametre aquests convenis i via ECAT posarem les trameses adequades.
En l'àmbit de subvencions, hi ha també una base de dades de subvencions a l'àmbit de la Generalitat, on no esteu tramitant tampoc les convocatòries de subvencions, però aquí us facilitarem també els mecanismes. Sí que tenim tota la informació de convocatòries de subvencions i ajuts estructurada en aquest servei de la Diputació de Barcelona perquè es publiquen als diaris oficials i, per tant, és fàcil tenir accedir a la informació. En l'àmbit de gestió econòmica, pressupostos, liquidacions, comptes generals, etcètera, etcètera, com bé sabeu, és informació que esteu tramitant a diferents organismes. Està accessible al MUNICAT, està accessible al Departament de Governació en aquest servei de tramesa de pressupostos i liquidacions, està accessible també, per suposat, al Ministeri d'Hisenda i Administracions Públiques i també està accessible a la Sindicatura de Comptes. Doncs serà una feina nostra en aquestes fonts per donar-vos la feina estructurada. Podríem parlar el mateix de temes de personal. Aquí hi ha força informació tant al Servei de CIDO de la Diputació de Barcelona com al Banc de Dades d'Ocupació Pública del Departament de Governació. A nivell urbanístic tenim una excel·lent feina feta en els darrers anys amb el registre de planejament urbanístic, que també ens ha de facilitar el compliment de tots aquests apartats. I a l'àmbit de gestió municipal, bueno, aquí és una mica més divers, però aquí tenim diferents coses fetes entre MUNICAT, el propi Consorci OC, etc. En tot cas, no és ara per entrar en detall, perquè no tenim temps, però sí que dir-vos que aquí hi ha una bona part d'informació que teniu que publicar en el portal de transparència, doncs que facilitarem la publicació automàtica. Ara bé, quan parlem d'aquest projecte, des de la visió tecnològica, ens focalitzem tots molt en la part del portal de transparència perquè és el més visible, però és que el cert és que una anàlisi més detallat d'aquesta llei parla de moltes més coses que no, des del punt de vista de serveis electrònics, que no són només el portal de transparència. I us les volia comentar. Aquí teniu un conjunt d'elements, de solucions o aplicacions amb les quals haurem d'interactuar o relacionar-nos per donar compliment al tema de la llei de transparència. Aquestes hi ha el bloc de solucions tecnològiques i després hi ha una... Estem treballant no només amb la tecnologia, sinó tenir coordinar-nos amb les diferents administracions per oferir-vos els serveis organitzatius i jurídics per garantir-vos aquesta solució claus en mà. Entro per la part organitzativa primer i després m'entretinc més a la part tecnològica. Hi ha un tema de desplegament de tots aquests serveis. Doncs aquí, doncs, el Consorci OC, amb les diputacions i amb els convenis que tenim en Consells Comarcals, impulsarem aquest desplegament de tots aquests serveis. Hi ha un tema d'assessorament jurídic i organitzatiu. Hem comentat aquí Generalitat i Diputacions, on les Diputacions a més ofereixen un valor a nivell d'assessorament organitzatiu molt important. Hi ha un tema d'una guia jurídica, ja l'hem comentat abans, això ja està publicada. Hi ha un tema d'una ordenança de transparència que està treballant LocalRed i que també s'espera que durant aquest mes es publiqui. Això també és un recurs més que tindreu a la vostra disposició. Hi ha tot el tema de pla de formació, que diu la llei, que l'Escola d'Administració Pública ho està liderant. I després hi ha tot un tema d'oferir tots aquests serveis, de la gestió de les sol·licituds altes, la gestió de les consultes tècniques, que ho gestionarem des del Consorci. Aquest és el quadre complet de tots els serveis que us oferirem. La part organitzativa i jurídica és la més important, en diferència, en tot cas, però la part que em pertoca a mi és explicar-vos la part de dalt, que és la tecnològica. Entro una miqueta de detall en quins serveis tecnològics us oferirem. Deixant de banda el tema del portal i els conjunts de dades obertes que he comentat abans, la llei parla de que ha d'haver-hi interoperativitat entre les administracions, haver-hi serveis d'interoperabilitat. Bueno, interoperabilitat és un concepte que no existeix, no està al diccionari. El que entenem o interpretem és que referia a interoperabilitat entre administracions, perquè pot haver-hi sol·licituds, sobretot d'accés d'informació, que impliqui que una administració derivi aquesta sol·licitud a una altra administració o tingui que demanar informació a una altra administració per poder-la respondre. Bueno, aquí el que farem és oferir doncs la plataforma EACAT, que ja coneixeu tots, de tramitació interadministrativa, per poder fer aquestes gestions i unes transmeses específiques per poder fer aquests serveis. Sobre els formularis de dret d'accés, he dit abans que la llei comença a aplicar-se per als ens locals l'1 de juliol del 2016, excepte per al dret d'accés, que comença l'1 de juliol. En aquest sentit, doncs, en el Consorci OC ja tenim dintre de la plataforma ETRAM, que coneixeu molts vosaltres, un model de formulari que es publicarà a producció en pocs dies, ja ho arribareu a la comunicació. L'ETRAM, recordar que està utilitzat per gairebé 900 ens locals a Catalunya, per tant ja té una massa crítica on fàcilment podran tenir aquest formulari de dret d'accés. Tenim el model desenvolupat i en pocs dies estarà a la vostra disposició perquè el podeu demanar i pugui estar penjat en aquells ens que utilitzeu l'ETRAM, doncs, pugui estar penjat des de la vostra seu electrònica.
Aquest és un tema molt important perquè el compliment de l'1 de juliol segur que començarà a exigir als ciutadans doncs, que tingueu aquest canal electrònic obert. Hi ha un segon formulari que menciona la llei, que és el de propostes i suggeriments. Pues també aquí amb l'ETRAM adaptarem el formulari corresponent per tal de que es puguin enviar propostes i suggeriments. En aquest cas, més que inventar-nos un nou formulari, la proposta inicial que fem per un tema d'eficiència és que si ja tenim un formulari amb el qual es podien enviar suggeriments, pues adaptar-lo perquè pugui ser aquest mateix formulari que molts ens ja teniu, doncs incloure el concepte de, a més de suggeriments, propostes. I els que ja tingueu aquest formulari de suggeriments, que era d'aquests suggeriments, de fet, no tingueu que fer res i estigueu complint la llei en aquest sentit. Més àmbits que menciona la llei a nivell tecnològic. Tot el tema de la gestió del compliment dels terminis del dret d'accés, heu de fer una certa avaluació de que esteu complint els dies. Bueno, l'ETRAM, si utilitzeu l'ETRAM per gestionar aquestes sol·licituds, sabeu que el propi ETRAM té pues un control, diguéssim, de dies, de terminis, per fer aquestes respostes. És una forma fàcil per poder gestionar, tenir el control de terminis, de dies, per donar resposta a aquestes solucions. Per suposat, qui vulgui utilitzar altres solucions i un gestor d'expedients ho podrà fer. Però aquesta solució senzilla la teniu al vostre abast. També parla la llei de que s'ha d'identificar el ciutadà per poder fer aquestes sol·licituds. Bé, aquí el que nosaltres suggerim és que per fer propostes doncs el ciutadà només s'ha d'identificar i no validem la identificació d'aquest ciutadà, però si vol fer una sol·licitud d'accés a informació que implica tota una sèrie d'obligacions per l'administració, uns silencis positius, una possibilitat de sancions si no es compleix, etc., aquí sí que en recomanem d'entrada és que hi hagi un sistema que permeti identificar el ciutadà clarament. I aquí no ens volem també fer trampes al solitari, no volem dir que ho faci únicament amb certificat digital, perquè després sabem que ningú faria, gairebé ningú faria electrònicament. Sí que tenim un nou servei des de fa molt pocs dies que permet fer una autenticació molt fàcil a través de mòbil i codis d'un sol ús, que és un servei que també us comunicarem properament, que al ciutadà, diguéssim, li serà molt senzill fer-ho i, per un altre costat, l'administració tindrà la garantia de que el ciutadà que està fent la sol·licitud és qui diu realment, i no és una sol·licitud que algú pot falsificar les dades. Aquí també us oferirem els mecanismes d'identificació electrònica per poder fer gestionar aquestes sol·licituds. També us oferirem un catàleg de tràmits que fa molt temps hem estat treballant amb diferents documentalistes i arxivers, les quatre diputacions i el Consorci OC, doncs ara hem accelerat perquè es pugui publicar aquest catàleg de tràmits, perquè també aquesta obligació de la llei podeu utilitzar aquest model de catàleg per publicitar els vostres serveis en el portal de transparència. A més d'això, oferirem aquest català de tràmits perquè els qui vulguin doncs, utilitzin el mateix ETRAM com a eina per gestionar el català. I qui no, doncs, pot utilitzar la seva web o la seva seu electrònica. A nivell de contratació, doncs, els que estiguin utilitzant el perfil del contratant que oferim la Generalitat i el Consorci conjuntament, doncs, no s'hauran de preocupar de molt poquetes coses. Tota la informació que enviïn el perfil del contratant doncs ja estarà estructurada, estarà plantejada perquè compleixi amb la llei de transparència. I aquesta, la informació que hi hagi aquest perfil de contratant ja s'enllaçarà o es podrà enllaçar fàcilment amb els diferents portals. A nivell del registre públic de contractes, que ja existeix, però que pocs ens locals hi envien informació, el que farem és, a través d'ACAT, la possibilitat de fer aquesta tramesa d'informació periòdicament i la informació que estigui en aquest registre públic de contractes després, com deia abans, doncs facilitarem la publicació automàtica en els diferents portals de transparència. Recordeu que això és una obligació que diu la llei, l'obligació d'enviar, publicar la informació dels contractes en aquest registre. Banc de dades d'ocupació pública de Catalunya. Bé, el que considerem aquí especialment interessant és que quan ens demana la llei que publicitem diferent informació de personal, doncs ataquem ja fonts existents. I aquí hi ha una iniciativa preexistent en què té, déu-n'hi-do la informació que té, que si la continueu, si l'esteu actualitzant les dades periòdicament, doncs, diguéssim, ens connectarem a aquesta base de dades perquè aquesta informació estigui accessible en els portals corresponents. Amb el tema de registre de grups d'interès i agenda pública d'activitats, aquí hi ha més discussió. El que hem demanat des del Consorci OC i crec que també als ens locals, a la Generalitat, és que independentment de que cada any s'hagi de crear el seu propi registre de grup d'interès, que sembla que la interpretació legal és aquesta, que hi hagi una gestió centralitzada des del punt de vista tecnològic. És a dir,
que molt bé que cada any se creï pel òrgan que correspongui aquest registre, però que després tota la informació, en lloc de tenir doncs aquí 2.000 aplicacions que gestionen els grups d'interès, bases de dades independents, doncs que hi hagi una sola base de dades centralitzada, i la llei ho permet. Amb això estem treballant, no hi ha una solució definitiva, però estem treballant perquè entenem que és l'ús eficient. De fet, el que estem dient aquí al final, amb tot el que estic comentant, és que si volem facilitar el compliment de la llei de transparència, en molts àmbits, lo important és que hi hagi una gestió centralitzada de la informació, on els ens locals ho envien una sola vegada i a un sol lloc, i després d'aquí es fa la reutilització que pertoqui. El mateix amb registre de convenis de col·laboració, on ja han comentat abans dues bases de dades, l'ideal és que n'hi hagués només una, i que l'obligació que tenen els ens locals d'enviar els convenis aquí després serveixi també per donar compliment a la llei de transparència. Aquí faríem la tramesa ECAT corresponent perquè podeu fer aquesta publicació periòdica. Exactament el mateix amb el registre de subvencions i amb el registre de planejament urbanístic de Catalunya, això ja ho esteu fent, no a través d'ECAT, a través d'altres mecanismes, però ja esteu enviant aquesta informació perquè el propi procediment de tramitació ja us obliga. La llei també parla d'aspectes de participació ciutadana. Aquí esmentar que des de la Generalitat i també l'OCARRET, que tenia un projecte de participació ciutadana, el que els hem dit és que, bueno, que parlin i s'entenguin per veure quina és la solució que us han d'oferir a totes les administracions locals, perquè si heu de tenir tots un espai de participació i tenim dues iniciatives, una a l'àmbit Generalitat i una a l'àmbit OCARRET, doncs intentem anar a sumar i veure doncs com us ofereixen una única solució. Això ho estan treballant conjuntament, Departament de Governació i l'OCARRET. En la part de publicació d'acords, doncs aquí tenim molta informació, com he comentat, a l'ACTECA, en aquesta base de dades d'actes de plens que trameteu periòdicament a Governació, com també amb el servei tauler d'edictes electrònic que ja esteu utilitzant. Tota la informació que estigui en aquestes bases de dades la reutilitzarem. I finalment, també parla la llei de la obligació de fer una avaluació dels serveis públics. Això és un tema també molt genèric, no concreta. Entenem que una solució senzilla, viable i realista seria doncs fer enquestes electròniques als ciutadans dels serveis públics i utilitzant com a models d'enquestes els que ja s'estan utilitzant fins ara, sobretot els referents que diferents diputacions doncs ja estan utilitzant. Aleshores, aquests models d'enquestes fàcilment els podem convertir en eines, per exemple, que estem utilitzant al Consorci, com uns costos molt raonables, que permeten doncs fer aquestes enquestes electròniques i poder dir que s'està fent l'avaluació d'aquests serveis públics corresponents. Finalment també comentar que tots aquests serveis electrònics, l'accés seria a través d'ECAT perquè ens facilita que tingueu només un punt d'entrada i que tota la part de gestió d'ens i autoritzacions dels usuaris a través d'informació doncs es fa a través d'un sol canal. Quines dates tenim concretes? Doncs aquí és un projecte que, com he dit abans, és viu, que estem treballant, que ja no hi ha totes les fites concretades, però sí que podem dir que tenim algunes qüestions, algunes tasques intermitges ja realitzades. La guia jurídica ja està publicada, ja està al vostre abast. El model d'ordenança de transparència que està treballant l'OCARRET amb un grup de treball durant aquest mes estarà també publicat. El formulari de dret d'accés i propostes, doncs en les properes setmanes us comunicarem que està a la vostra disposició. La decisió d'aquest portal comú de Catalunya de transparència, que és una anàlisi que estem fent la Generalitat de Catalunya en primera instància i després en col·laboració amb el Consorci, s'ha de prendre durant el mes de juliol. El catàleg de tràmits estandarditzat que he comentat abans durant el mes de juliol també els oferirem, i nosaltres ja estem començant des d'aquest mateix mes de juny en tot el tema de començar a crear aquests datasets de conjunts de dades de transparència, que és una feina molt important, i també de començar a treballar amb els serveis d'ECAT per publicar informació en aquest registre de la Generalitat que he mencionat abans. Aquí voldria, en tot cas, destacar que aquest és un projecte que hi ha diferents interlocutors, és un projecte comú, és un projecte compartit, és un projecte molt ambiciós, però també voldria dir que em sembla que el que estem plantejant aquí, tenint en compte les limitacions de temps i les limitacions d'una llei molt ambiciosa, crec que el que estem aquí plantejant és un facilitador per tots vosaltres per donar compliment a tots els temes que s'han comentat durant aquesta sessió. I per acabar, dues petites reflexions més genèriques.
Es parla molt, o es menciona molt en aquestes sessions de transparència, de que hem d'avançar cap a una administració amb parets de vidre, no? Més oberta, transparent i amb una major qualitat democràtica. Per suposat, aquests són objectius molt, molt nobles i que tots compartim, però també m'agradaria acabar amb una altra frase de la sèrie de Sí, ministre, en què diu el Bernat, que era aquest assistent una mica ingenu i amb molt bones intencions, que li preguntava a un d'aquests alts funcionaris, en aquest cas no era el Sir Humphrey, sinó el Sir Arnold, que és més veterà, deia, què hi ha de dolent en el govern obert? Utilitzen govern fora de, diguéssim, a nivell internacional, més que parlar de transparència, parlant de govern obert, com a concepte. Què hi ha de dolent? I el Sir Arnold, que és aquest alt funcionari, li respon, és una contradicció en els seus termes. O bé ets obert o bé tens un govern. I què vol dir això? Pues que, per suposat, és molt, la llei de transparència és un gran avenç, que tots aplaudim i que tots compartim els seus objectius i que treballem de valent per donar el seu compliment, però que la transparència no és només complir una llei. Que és un tema de cultura democràtica, és un tema d'actitud, és un tema d'ètica, és un tema democràtic, és un tema de vocació de servei públic, és un tema de responsabilitat de rendir comptes. I això ho dic perquè, a veure, les administracions sempre han pogut ser transparents, des de sempre, no tenien cap limitació per ser transparents. Bueno, la llei ens ajudarà a ser més transparents, però és veritat que si mirem enrere n'hi veiem que eren molt més que d'altres. Bueno, aquí hi ha un tema de canvi cultural de fons, no només d'anar a complir la llei, sinó de complir l'esperit, perquè si jo parlo a títol personal, a banda de, quan hi hagi aquesta llei, a banda de que farem tots el xafarder amb el tema de sous, que és el que sembla que això dura un dia, aquest tema, estaria bé que després els sous públics es fiquessin també en comparacions amb els del sector privat amb responsabilitats similars, no? Perquè tots després també poséssim la cosa amb l'adequada referència, no? Però bé, jo a títol personal doncs sí que diria, jo com a pare podré tenir la informació adequada per triar la millor escola pels meus fills en funció dels resultats acadèmics de les diferents escoles? Això ho podré fer? O jo com a ciutadà podré saber exactament com es gestionen les llistes d'espera a les operacions? I saber per què es fan determinats canvis i et donen doncs, 9 mesos per fer una operació, com es prioritzen aquestes llistes d'espera, o podré saber, ho dic també, quins són els acords que perden, tots els acords que prenen els nostres governs, ho dic des del govern de la Generalitat al nostre Ajuntament, i els acords no només el que es fa al ple, hi ha molts altres tipus d'acords. Doncs la llei en aquests àmbits doncs, potser no ha precisat prou que potser és molt important a aquests temes i jo vull saber tots els acords que es prenen i no només els que es volen publicitar en una nota de premsa, no? Bueno, en tot cas aquest és el repte que tenim entre tots, donar compliment a aquesta llei en primera instància i fer aquest canvi de cultura envers una major qualitat democràtica. Moltes gràcies i passo la paraula a en Lluís Renau.